Aquest matí han començat els treballs de rehabilitació del piló de Marrà de la Riba, malmès en la seva base per l'erosió del mar i els temporals. Ja fa temps que s'havia observat com l'aigua de mar havia anat excavant la base i això podria fer perillar l'estabilitat futura del piló. Després d'inspeccions més tècniques, l'Ajuntament ha considerat que havia arribat el moment d'encarar la seva restauració. Es calcula que la feina no ha de durar més de 15 dies. Els treballs estan pressupostats en uns 13.000 euros. Josep Bofill, regidor d'Urbanisme. Bé, en aquesta zona tenim dos pilons, és ben conegut. Tenim el piló de Marrà més cap a mar i el que tenim al final de la riba. En aquest cas es fa un projecte de consolidació, de rehabilitació d'aquest piló de la riba, que està més deteriorat que l'altre. S'han fet inspeccions en tots dos per veure l'estat, sobretot a sota els fonaments, diguéssim, per dir alguna cosa. El de més cap en fora, inclús s'ha fet una observació des de dintre del mar, una visió submarina, i s'ha constatat que està bé. En aquest cas, en el de la riba, hi ha una espècie de forat que s'havia fet servir, ens diuen els historiadors, urinari i així, que l'aigua del mar ha anat escarbant, la fonamentació d'aquest ha quedat una mica més debilitada i en aquest cas s'hi forma una rocalla, s'hi aporta una mica de formigó per tapar aquest forat i consolidar aquest fonament d'aquest piló. A més, s'aprofita l'actuació per reajuntar les pedres de la part visible del piló i en aquest cas serà una actuació global que és més que de reparació, és de caire preventiu de cares al futur per si els temporals vinguessin més forts i se poguessin emportar el propi piló. Aquest piló, com el que hi ha uns metres més enllà sota la punta, és datat de l'any 1784, quan l'Ajuntament era presidit per l'alcalde Josep Maranges de Marimón. Construïts un i altre sobre la roca litoral, són de planta circular, construïts en blocs de pedra grans i mitjans, amb petites pedres disposades entre les juntures, relligades amb morter. Són els dos únics que es conserven. Es té constància que al port de la Clota n'hi havia 3 més i a l'extrem de la platja un altre, anomenat aquest el Piló del Rei, desaparegut durant un temporal.